Escolti, com ho ha viscut el debat d'avui? Bueno, ha tingut un punt d'emoció, no?, perquè la votació era tan justeta i l'ambient estava tan crispat al Congrés dels Diputats que hi havia un cert nerviosisme, no? I, per tant, hi havia allò... Teníem tots una miqueta el coquet a l'estómac i fins que al final no hem vist que els que estaven comptant per part del Partit Socialista ja estaven contents, el senyor Simancas ja li sortien els números, doncs ja hem vist que la cosa havia sortit avui amb una votació igual que el diumenge i els mateixos vots s'han comptabilitzat avui, no hi ha hagut cap sorpresa. En tot cas, s'endevina una legislatura tensa, no? Bueno, jo crec que es pot mirar com la botella mig plena o mig buida. Pot ser tensa, si ho vols enfocar per l'ambient, si més no. d'una forma negativa, però també és una oportunitat, perquè el que queda clar és que els 900.000 vots que va tenir Esquerra Republicana i Sobiranistes i aquests 13 diputats doncs són claus i són importantíssims. Per tant, ens han dipositat una responsabilitat molt important que no la farem servir una vegada, sinó que la farem servir cada setmana, en cada comissió, en cada votació, i per tant crec que és una bona notícia que la política catalana tingui un nivell de responsabilitat per decidir què es fa, què no es fa, què passa i què no passa. És una responsabilitat important, però l'haurem de fer servir amb bon criteri i segur que ho farem. He vist, per cert, també que en el debat d'avui el tema de la figura del monarca ha sigut força omnipresent, no? Semblava que hi havia certs partits que feien defensa de la corona, perquè alguna vegada vostè també ha tingut alguna activitat legislativa, no precisament en defensa, sinó en contra de la monarquia. Semblava que ha sigut també el rei ha estat omnipresent a l'hemicicle, no? Bueno, perquè la dreta vol utilitzar el rei, el vol abraçar tant que l'ofega, no? Avui crec que hi havia algú que ho deia. Tant de citar el rei, al final ens farem republicans, perquè al final, si el rei l'has d'assimilar en aquesta dreta cavernícola, evidentment has de ser republicà per ser un demòcrata. Per tant, jo crec que aquesta dreta el que està fent és fent republicanisme a bona marxa, i cada vegada que Vox crida al Congrés dels Diputats «Viva el rei!» i veus allí els 50 i pico diputats, tots tiesos, cridant «Viva!», doncs puc assegurar que algun diputat més i alguna persona que ho escolta es fa republicà sense cap tipus de dubte. Escolti'm, i aquesta idea del tamallazo, aquests vots trànsfugues que en algun moment havia circulat que es podia produir, realment creu vostè que hi havia aquesta por? Bueno, jo crec que la dreta ho ha fet servir perquè estava tan a propet, no?, i doncs intentava espantar la gent, insults de tota mena, especialment a les diputades, que també és una cosa molt a denunciar. Algunes diputades han rebut insults que no ha rebut cap diputat, i bàsicament era per la seva condició de dona, no? Això és una cosa brutal que passi al segle XXI i en un Parlament democràtic, però això ha passat, no? Doncs la dreta estava una mica allò com envalentonada i agressiva, no? Estava faltona, estava agressiva i estava autoritària, no? Jo crec que el tamallazo no era possible, al final els diputats s'han quadrat els números i al final algú em preguntava aquest matí, bueno, però això, no, hi haurà 350 diputats i hi haurà els 167, 165 sense cap tipus de dubte, i així ha passat. S'havien arribat a plantejar des d'Esquerra la possibilitat que hi suggeria també el diputat de Bildu, el senyor Iñárritu, de dir, escolta, si convé, votem a favor? Però ho vam parlar amb la gent de Bildu i sabíem que no hi hauria canvis, o sigui, que els diputats quadrarien i el que hagués pogut passar és que algun diputat no hagués arribat a temps, però això ja ahir es va solucionar, tothom pràcticament va dormir a Madrid. Per tant, Esquerra tenia el vot d'abstenció, no el volíem canviar, perquè és un vot que significa, per un cantó, la il·lusió de que aquest govern es formi, però també, cuidado, no ens en fiem ni un pèl, i ho hem de dir de forma claríssima. El Sánchez fa 4 dies ens ha dit coses gruixudíssimes, i hem de recordar que si els nostres companys ja estan a la presó i estan a l'exili, és amb la col·laboració del PSOE, i això no ho oblidarem mai. Avui Montse Bassa ho deia. Per tant, de forma important, s'ha de recordar contínuament, això. Anava a dir, potser hi ha hagut algun... Semblava per algun moment, pel to de la intervenció de Montse Bassa, que demà serà aquí al programa, el Més 324, semblava que el vot pogués anar cap al no, perquè a mi no m'importa un comino la governabilitat i
acusava de botxí Pedro Sánchez, no? Bueno, és que el que pensa la Montse Bassa ho pensen centenars de milers de catalans. I, per tant, que ella ho hagi dit al Congreso dels Diputados crec que és una cosa molt positiva. No s'ha de callar, això. I dos, el PSOE ho ha de sentir, això, Però si no es pensarà que aquí a Catalunya no sé què pensem. Doncs no, molts catalans pensen el que ha dit la Montse Bassa, està molt bé que el PSOE ho escolti, i la Montse també ha dit, però jo quan parlo amb els presos el que em diuen és que dialoguem i arribem a acords, i per tant jo m'abstindré. I la Montse Bassa s'ha abstingut perquè sap perfectament que aquesta és una actitud responsable, que dona oportunitats a la política i que intenta tancar un període de repressió on el PSOE no ha format part, però si aconseguim arrencar el PSOE del 155 i del bloc de la repressió, crec que aquesta és una tasca importantíssima. I si Esquerra Republicana i Sobiranistes ha de trencar aquest gel, doncs ben trencat sigui i ben fet sigui. Ara veurem si el PSOE compleix el que ha promès, el que ha escrit, no el que ha promès, el que ha escrit, i per tant això ho veurem a les properes setmanes. Les properes setmanes veurem aquesta reunió entre els dos governs. Fins on creu que pot arribar, o està disposat a arribar, Pedro Sánchez? Perquè allí, teòricament, es pot parlar de tot, no? Sí, això ho hem posat per escrit. Per tant, queda clar, o em puc arribar a imaginar el que pot plantejar el senyor Pedro Sánchez, però evidentment nosaltres parlarem d'amnistia, parlarem d'autodeterminació, parlarem de referèndum i parlarem del futur del país. Per tant, com a mínim, ho tindran que escoltar. Veurem si d'aquesta música comencem a trobar punts en comú. I segur que no serà la primera reunió. Vull dir, això és un tema d'anar-ne parlant, anar trobant un ritme i unes confiances perquè pugui aparèixer. Jo recordo sempre unes paraules del senyor Salmond. Ells van estar molts anys per aconseguir un referèndum reconegut per la Gran Bretanya. Per tant, jo espero que aquí no tinguem que estar tants anys, però volem realment poder votar de forma lliure amb un referèndum acordat amb l'Estat. Això s'ha fet en altres països occidentals, es pot fer a Catalunya. Per tant, el PSOE haurà d'argumentar per què no, ens haurà d'escoltar per què sí, i haurà d'escoltar també els tractats internacionals que citarem, on el dret d'autodeterminació forma part dels compromisos que l'estat espanyol ha signat. Per tant, el PSOE potser defensarà una determinada lectura de la Constitució, però li puc assegurar que aguantarà moltes hores de pedagogia política i de convenciment per part de la gent d'Esquerra i de sobiranistes que hi pugui anar, de que hi ha alternatives i de que hi ha altres formes a Europa d'enfocar aquests problemes. Per tant, això serà negociació i diàleg de veritat, una cosa que, de fet, no ha passat a Espanya mai, perquè realment en aquests termes l'únic que hi ha hagut és la negociació del govern de l'Estat amb ETA. I prou. Per tant, serà la primera vegada en què d'alguna manera això es comença a negociar. Ara, això ho fa el PSOE perquè ens necessita? Doncs miri, és que parlamentàriament les matemàtiques fan miracles. I per tant, com que matemàticament és necessari, el PSOE es veu obligat, ho vam dir en campanya electoral, el nostre objectiu i els vots que se'ns donava era obligar el PSOE a seure a una mesa on no s'hagués sentat possiblement si no hagués tingut necessitat. Doncs ara que de la necessitat en faci virtut, és una bona forma de resoldre aquest conflicte. Potser parlant, descobrim que ens podem entendre més fàcilment del que pensem. I els han garantit que els hi aprovaran els pressupostos, també? No, en absolut. Vull dir, els pressupostos, igual que les lleis que es volen portar al Congrés, les discutirem pas a pas. El PSOE ha fet unes declaracions públiques dient ja sabem que si el tema de Catalunya no avança, els pressupostos no avançaran. Doncs bé, crec que no cal ser massa intel·ligent per donar-se compte, com ja va dir el company Rufián el primer dia de la seva intervenció, que en la mida que la mesa de diàleg avanci, tot serà també més fàcil parlamentàriament. I en la mida que aquesta mesa es vegi de seguida que no funciona, tot serà més difícil. Pensi que els 18 vots, els d'Esquerra Republicana, Sobiranistes i Bildu, són imprescindibles perquè la legislatura avanci. Sense aquests 18 vots no surten els números i quedarem empantanats de seguida. Per tant, crec que el PSOE estarà també obligat, d'alguna forma, a que aquest diàleg tingui resultats i vagi avançant. Per tant, no hem donat cap xec en blanc en absolut. Simplement la legislatura ha començat, ara hi ha una interlocució possible. Si haguéssim votat que no, no podríem parlar amb ningú i potser a la dreta ja estaria esmolant els ganivets per guanyar unes eleccions i passar-nos
a ganivet, d'alguna forma. Per tant, ara hi ha una oportunitat, però cada setmana comprovarem si aquesta oportunitat és sincera, si aquesta oportunitat és real. I, per tant, aquest escepticisme que es parlava abans també el tenim nosaltres, però ens agradaria que realment això funcionés i, per tant, el diàleg amb Catalunya funciona, la legislatura avança. Això serà una combinació, podríem dir, que pot sortir bé o no. Esperem que surti bé, que és el que desitgem i és el que volen els presos, també, per tenir solucions. Hi ha un altre tema aquí, i ara ho comentarem també a la taula, que és tot el tema de l'esfera judicial. Abans entrevistàvem el senyor Saragossa i deia no, aquí cadascú va per ell. Respectem els àmbits de responsabilitat de cada esfera, la política i la judicial, però no sé com veu, per exemple, el cas de la Junta Electoral Central incidint en el cas de la inhabilitació del president de la Generalitat, Quim Torra. Vostè creu que això va ser una piula per intentar fer saltar l'acord pels aires? Bueno, és claríssim. Hi ha una dreta judicial i a la Junta Electoral Central va haver 7 vots a favor d'aquesta resolució i 6 en contra. 7 magistrats, perquè aquí l'organització electoral no és administrativa o és administrativa, però la porten magistrats, per tant, té una implicació amb l'aparell judicial. 7 magistrats van intervenir políticament amb la seva decisió. 6 van estar en contra, 6 progressistes van estar en contra, 7 conservadors van estar a favor. Quan va haver aquí al Tribunal Constitucional la sentència de l'Estatut, recordem que es va modificar la composició del Tribunal Constitucional perquè hi hagués una majoria conservadora. Un diputat, llavors senador del PP, va dir «Controlamos el Supremo por la puerta de atrás». Tot això no són casualitats. Són coses que estan concadenades i vol dir que especialment el Partit Popular va diseminar un seguit de posicions en l'aparell judicial fins a acabar-lo dominant. I això va ser una decisió política. Ara toca desfer aquest camí. I la pregunta és, el PSOE està disposat a desfer aquest camí? Aquest aparell judicial que està polititzat i aquesta cessió de la política als jutges, s'ha de retornar la política a la política. I, per tant, això són decisions polítiques, és evident. I que Oriol Junqueras, per exemple, no sigui ja parlamentari europeu a tots els efectes, és també culpa d'aquest sistema judicial, diríem? Bueno, el sistema judicial europeu, d'entrada, ha esmenat el sistema judicial espanyol. Una veritable vergonya que no ha passat en cap altre país de la Unió Europea. En segon lloc, el Parlament Europeu també. I ara avui toca que el Tribunal Suprem digui la darrera paraula, perquè té que aplicar la sentència del Tribunal de Justícia Europea, com d'alguna forma s'ha de fer acceptant aquesta sentència i aplicant-la. Per tant, estem esperant què dirà les properes setmanes. Però, evidentment, això no ho solucionarem ni en un dia ni en una setmana. Però la política ha de tornar a prendre el control. El control de la política els va perdre. El PP el va passar a la justícia. I ara era la justícia qui ens deia què es podia aprovar, què no es podia aprovar, qui era diputat, qui no era diputat. Això s'ha d'acabar. I, evidentment, el que volem és un compromís del PSOE de que al llarg de la legislatura desinflarem aquest globus, desfarem aquest camí que va fer el Partit Popular i, torno a repetir, el PSOE sortirà d'aquesta coalició repressora en contra de les institucions i de la política que s'ha fet a Catalunya. Si ho fa, tindrem raó. Haurà valgut la pena tirar endavant la legislatura. Si no ho fa, estarem a temps, amb 18 vots, que seran claus en el Congrés dels Diputats, per recordar-li, a través de molts moments parlamentaris, quin era el seu compromís. Per tant, estarem fent política. I el bo és que mentre fem política i estarem votant al Congrés, potser no hi haurà noves querelles contra diputats, contra parlamentaris, i per tant no estarem augmentant l'espiral de la judicialització, sinó desfent l'espiral judicialitzadora que ve de l'època del Partit Popular i amb un PSOE potser amb una altra actitud. I sempre dic potser, perquè és el que desitgem, és el que ens han promès, i ara ve l'hora de la veritat per comprovar si això realment passa o no passa. No, és que, a més, vostè pot parlar per experiència pròpia, no? Jo tinc que anar al Suprem, estic esperant que el Suprem em digui quan me'n vaig cap allà. Com és forat ara, no? Sí. I com a antic membre de la mesa. Ja no podré estar amb la companya Anna, ella estarà al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya i jo al Tribunal Suprem.
Dèiem això d'Oriol Junqueras perquè, a més, al Parlament Europeu, el reconegut com a eurodiputat, i, a més, ha estat escollit vicepresident primer del grup dels Verds ALDE a l'Eurocambra, no? Sí, perquè jo crec que, torno a repetir, quan anem a Europa ens trobem una música i una lletra ben diferent. Ja va passar amb el president Puigdemont, quan la justícia alemanya el va detenir i va interpretar l'euroordre del jutge Llarena dient que no hi havia raons per extraditar-lo a Espanya, i va fer ja una interpretació al jutge de Schleswig-Holstein d'aquella situació. Ara ens trobem que la justícia europea ho ha fet amb la immunitat d'Oriol Junqueras, que afecta també els eurodiputats Comín i Puigdemont. Seguim, poden seguir per aquesta via, però aquesta via l'únic que fa és enfonsar més a la justícia espanyola i deixar-la en més mal lloc. Seria millor reconèixer que s'han equivocat i començar a rebobinar. Sé que no és fàcil, però podrien començar a rebobinar al Tribunal Suprem, deixant en llibertat Oriol Junqueras, que pugui accedir a la cambra parlamentària i que pugui fer d'eurodiputat a Brussel·les. Hem d'acabar, senyor Nuet. L'altre dia, sembla que divendres vostès demanaven a Junts per Catalunya que no torpedegessin, diríem, aquest acord que ha fet Esquerra amb el PSOE. Creu vostè que aquesta diferència de vot aguditza les discrepàncies internes al si del govern, o hi ha una modulació també, pel que sentim avui també des de la tribuna, en l'actitud també de Junts per Catalunya? Bueno, jo em quedo amb la part positiva, no? Nantos hem obert camí, i a vegades el que obre camí rep una mica més. Però jo he sentit el president Torra dir que coordinem-nos i anem a la taula de negociació. Per tant, si nosaltres hem tingut que pagar el pato una miqueta de ser els primers i de tenir la valentia d'obrir aquest camí, i aquest camí funciona, no demanarem per nosaltres sols totes les bendicions d'aquest bon acord que hem fet. Per tant, d'acord amb el president Torra, anem a coordinar-nos i que la taula de negociació funcioni bé. Si Junts per Catalunya ens ajuda a la negociació, aquesta negociació pot ser exitosa, i per tant confio realment que, com que aquesta taula serveix a tots els catalans, hagin votat a qui hagin votat, i per tant serveix per tots els sobiranistes i per tots els independentistes, Junts per Catalunya també se n'aprofitarà. I nosaltres, si se n'aprofita, no ens enfadarem pas, sinó que estarem molt contents. Doncs moltes gràcies, Joan Josep Nuet, diputat d'Esquerra Republicana, Sobiranistes. Gràcies per haver-nos acompanyat també aquesta nit aquí al Més3 24. Gràcies a vosaltres. Dèiem que volíem abordar ara a la taula totes aquestes altres qüestions, també judicials, i que tenen lectura europea i que tenen a veure